Bon dia i bona hora. Soc en Ramon Riera, hipnoterapeuta i programador neurolingüista, i et dono la benvinguda al meu canal. A continuació veuràs un enregistrament d'una de les sessions d'hipnosi online, per tal de que puguis tafanejar o que, el que seria millor, ho facis servir pel teu benefici. En cap cas, escoltis aquest enregistrament si estàs conduint, estàs manegant maquinària delicada o estàs en un lloc que no sigui del tot segur. Per aprofitar-lo al màxim, és millor que busquis un lloc còmode, que reservis aquest temps, que ningú et molesti, que facis servir uns auriculars i que simplement et deixis anar amb curiositat per tal d'anar experimentant, d'anar veient què passa durant tot aquest procés. Que vagi de gust. Per començar, el que farem serà posar-nos còmodes, col·locar-nos bé, que estigueu còmodes, que estigueu ben col·locades. Molt bé, això que no es pugui relliscar. I per començar prendrem 3 respiracions ben profundes per retenir. És inspirar, aguantem una mica i deixar anar. A mesura que deixes anar notant una mica com van les sensacions per dintre. I preneu una altra inspiració. Aguantem una mica més. I a mica deixant anar l'aire això percebent les sensacions interiors, a veure com estem avui, més bé per dintre. I farem una darrera inspiració ben profunda, aguantem, anem prestant cada cop més atenció a les sensacions interiors i deixant anar molt suaument, a poc, tant l'aire com s'escola, molt bé, això mateix. I estàs aquí asseguda o estirada, escoltant la meva veu, inspirant i expirant. Pots notar la sensació de les natges contra el matalàs, el sillon, o que hi hagi sota. Pots notar la temperatura dels teus peus. I vull que portis la sensació de les mans i dels braços i d'allà on en aquests moments estan recolzats. I en un moment, però no ara, et diré ara i apretaràs, empenyaràs ben fort cap avall d'allà, el que tinguis, siguin els genolls, sigui el matalàs, el que sigui, apretaràs ben avall, pressionant amb tota la força fins que diré prou, i en aquell moment deixaràs anar tota pressió de cop, plaf, com si una corda que es peta, flup, deixa anar de cop tota mena de pressió que puguis estar fent en aquell moment, i així que ja podem començar. Ara, empenyent cap avall amb força, notant la tensió als músculs, al canell, a les mans, als bíceps. Molt bé, pressionant una mica més fort, pressionant, notant tota aquesta tensió en el cos i prou, deixes anar. Això mateix. I permets que aquesta relaxació comenci a escampar-se a tot el teu cos. 3, 2, 1. I ara vull que duguis aquesta sensació de relaxació dels braços cap amunt, per l'espatlla i el cap, i cap avall
per tot el teu cos, de cap a peus, relaxant cada múscul i cada part del teu cos. Això mateix. I cada cop que tu respires, amb cada respiració pots submergir-te dolçament en aquest trànsit hipnòtic per al teu benefici. Això mateix. Els éssers humans viurem amb la pràctica, així que podem empènyer altre cop, ara empenyent cap avall, amb tota la tensió amb el braç, amb la mà, els músculs, això mateix, amb els bíceps, notant la tensió al colze, al canell, els dits, a les mans, una mica més que abans, empenyent una mica més, empenyent això mateix i prou. Deixes anar tota mena de tensió, això mateix, com una fuetada de relaxació que es va escampant pel teu cos. 3, 2, 1. Això mateix. I vull que portis aquesta sensació de relaxació a través de tot el teu cos, afluixant i estovant cada múscul i cada fibra del teu cos. Això mateix. I ara m'agradaria que portessis la teva atenció cap a les teves parpelles. Vull que relaxis les teves parpelles, relaxant els músculs dels teus ulls, deixant que les parpelles estiguin toves, pesants, com la roba xova, com els braços d'un ninot de sorra. I vull que mantinguis aquí aquesta relaxació fins al punt on les teves parpelles no es vulguin obrir. I quan estiguis segura que les teves parpelles no s'obren per aquesta relaxació, posa-les a prova tan sols per assegurar-se que no s'obren per aquesta relaxació. I proves. Molt bé, pots deixar de provar i dupliques la teva relaxació. Això mateix. Has de saber que aquesta intensitat de relaxació que ara permets a les parpelles és la mateixa intensitat de relaxació que volem per tot el teu cos. És per això que vull que portis aquesta relaxació cap amunt, passant per les celles cap a la part superior del teu cap. Això mateix. I vull que deixis que aquesta relaxació vessi per tot el teu cos, com si fos una onada
càlida i suau de relaxació. Això mateix. Relaxant cada fibra i cada múscul del teu cos. Això mateix. El cos totalment relaxat. Ara relaxarem la teva ment. En un moment et demanaré que repeteixis la paraula entreson amb veu alta però suau i molt a poc. En cada repetició en relaxes cada vegada més i més. I això et fa dir aquesta paraula cada vegada més baixet i més lent, posant-hi menys i menys esforç, fins que ja no surti de la teva boca, allunyant-la fora de la teva ment, cap al no res enlloc, notant una relaxació molt, però molt agradable. Comença ara a repetir suaument la paraula entreson. Més suau. Més. A poc. Posant-hi menys esforç. Com si t'estiguessis adormint. I quan ja no surti de la teva boca, deixa-la anar cap al no res, enlloc, i m'ho fas saber amb un moviment del teu cap. Perfecte. I ara comptaré del 5 a l'1 i amb cada número et deixes anar encara més profund en hipnosi. 5. Cada vegada més i més profund, com si una força t'atragués cap al centre de la Terra. 4. Relaxant-te cada cop més amb cada exhalació d'aire. 3. Sentint-te segura, confiada. 2. Cada vegada més profund, com si l'únic que t'importés és com de profund et pots deixar anar. Mentre el teu cos es relaxa, la teva ment es relaxa. Això mateix. I ara aprofundirem encara més en l'estat d'hipnosi. En un moment comptaré de l'1 al 3 i en comptar 3 i no abans obriràs els ulls mirant cap a la pantalla. Quan jo baixi i passi el palmell de la meva mà per davant de la pantalla i digui la paraula entreson, tornaràs a tancar els ulls d'immediat i entraràs encara més profund en hipnosis. És com si cada tancar d'ulls et guies més i més profund. 1, 2, 3. Obres els ulls.
Entreson més profund. Això mateix. 1, 2, 3. Molt bé. Entreson més profund. 10 vegades més profund. És 1, 2, 3. Entreson més profund. 10 vegades més profund. Gaudint de les sensacions, gaudint de saber que pots estar en un estat com aquest de relaxació, de concentració. I és important que sàpigues que com més còmode et sentis, més fàcil et serà mantenir o aprofundir aquesta concentració. I que com més et concentris, més natural i fàcil serà relaxar-te. Això mateix. Això mateix. I em pregunto si pots imaginar estirada al damunt d'una sèrie de coixins ben tous, potser en un llit, en un matalàs ben suau, un dia suaument càlid, res a fer, potser de vacances en alguna banda, o en el teu lloc favorit, potser fins i tot en un bany calent, en una habitació plena de vapor agradable. I mentre estàs allà, estirada, relaxada, inspirant i expirant suaument. Res en què pensar, res a fer. Senzillament deixant anar. Les cames i els braços confortables, tous, el cap recolzat, els ulls tancats, les parpelles relaxades, la cara suaument relaxada, s'ha suavitzat, és com que no hi ha expressió. Els músculs lleugers i reposant. La sensació de pesantor als teus braços i a les teves cames, com si s'estiguessin enfonsant en el tou, en els coixins. I una sensació de flotar, sostinguda d'una manera segura, com si t'estiguessis enfonsant en el matalàs d'un meravellós i luxós llit supercòmode, totalment relaxada, senzillament deixant anar.
permetent que els teus pensaments vagin escolant-se. Res a fer, res en el que pensar, sols gaudir aquesta relaxació. I mentre et relaxes, cada respiració et relaxa més i més. I la teva ment llisca més profund. Més profund. I tu pots gaudir d'aquesta meravellosa sensació de lliscar avall, en avall, més profundament dins teu i dins les capes de relaxació conegudes o desconegudes. Això mateix. Potser et puguis imaginar en una illa llunyana. És l'estiu, escalfor, una llum lleugera, una brisa gentil que t'acarona. L'olor del mar i potser d'exòtiques espècies i ingredients per descobrir. O la sensació de ser bressolada suaument, com si estiguessis en un petit bot lligat ben a prop de la riba. I avall, dins l'aigua, multitud de peixos de colors brillants, lliscant cap aquí, lliscant cap allà. I sota d'ells, la sorra suau al fons. L'aigua arriba fins a la cintura, clara, càlida. I mentre vas mirant aquests peixos, te n'adones que són com pensaments que surten disparats cap aquí, cap allà, de primeres, disparats de sobte, en qualsevol direcció. Però mentre llisques més profund i et sents més confortable, els peixos comencen a aparellar-se i a agrupar-se per moure's gradualment, tots a la una, al mateix temps. Aviat comencen a fer formes, bandades de peixos similars entre ells. I cada bandada es va fent més gran.
els peixos es mouen més junts i alhora tot el grup sencer va frenant més a poc a poc. I els peixos formen una massa suau en moviment de color i bellesa. Lliscant suaument d'aquesta manera. I això, flaixos de foscor i plata, responent a alguna corrent invisible. Estabilitzant-se en un patró que calma constant. I cada vegada que un peix s'adona compte d'un altre peix, un instint natural es dona. Tots els peixos nedant junts amb naturalitat. Gaudint de la companyia dels altres. Aconseguint gràcia i direcció l'un de l'altre. Com parelles dansant sota l'aigua. I mentre els guaites van cada cop més lents i es mouen i es fusionen en formacions de llum i de color. Pacíficament i serena. I en aquest moment et pots permetre, si és el teu cas, que la musculatura del teu coll, de la part baixa del cap, et vagi posant en una posició més còmoda, aixecant el cap una mica més cap amunt. Si el tenies cap avall, es pot aixecar una mica més cap a dalt perquè estiguis més còmode en aquest trànsit. I mentre vas veient aquests peixos cada cop més lents, movent-se, fusionant-se en formacions de llum i color, pacíficament i serena, aquest sentiment, aquesta sensació de pau està amb tu. Com si estiguessis balancejant-te en una hamaca entre dos arbres o en un balancí mentre mires el mar, totalment despreocupada. Això mateix.
i te n'adones que hi ha una beguda fresca en les teves mans. Perles de condensació van relliscant per les parets del vas. Pots sentir l'oreig suau de les zones properes. Les ones llisquen cap a la platja i s'allunyen. I el ritme de les ones coincideix amb el de la teva respiració. Cada onada s'acosta i s'allunya gentilment. El so és relaxant, calmant. Això mateix. I cada onada, a mesura que llisca cap a la platja, arremolina en petites giragonses els grans de sorra. I mentre s'allunya, deixa que s'aposenti en el fons. I quan torna, gira al voltant els grans de sorra i els deixa quan es retira. I els torna a girar un altre cop, silenciosament, picant suaument cap avall. Igual que una pluja suau en moviment alentit, suavitzant els cops, cada pas, allissant i arrodonint i polint els granets sense fi, fins que la sorra és llisa i plana, com una ment totalment a gust, sense res en què pensar. Una extensió plana de sorra perfectament blanca. S'estén ininterrompudament per l'illa. I potser et pots imaginar la sorra lliscant suaument avall en avall a les profunditats blaves de l'oceà. Suaument, baixant molt suau a poc a poquet, avall en avall, lliscant des de la superfície càlida i il·luminada fins a les profunditats blaves i fresques, com una ment en pau. Això mateix. Un corrent pot transportar la imaginació a través d'aquesta superfície sorrenca suau, senzillament lliscant cap aquí o cap allà, o pujant sense esforç cap a la superfície clara i càlida, sense parar-hi atenció.
sense un pensament content de deixar que l'aigua et porti, lliure de moure't o flotar o lliscar o simplement romandre envoltada per càlida gentilesa. Esvaint-se i fusionant-se, sense so, sense paraules. Com colors esvaint-se i fusionant-se, o formes vagues i harmonies silencioses. I notant una sensació de profund descans, relaxació, deixant anar. Això deix. Deixant anar, permetent a la teva ment d'elevar-se lliure, com un ocell tropical en un cel blau ben buit. I a baix, sota d'ell, els arbres, rierols, carreteres, cases, gent. I des d'allà dalt al cel, tu pots mirar a través dels ulls d'aquest ocell, concedir a la teva ment un ampli horitzó, una vista d'ocell. En els ulls de la teva ment pots cavalcar el vent amb l'ocell mentre comença a fer àmplies voltes en el cel, lluny de tot, en pau i silenci. Res més que un aire net i la sensació del vent ondulant. Això mateix, amunt, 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 fins a estar ben còmode. I pots veure lluny en la distància. I pots veure el terra ben avall, mentre l'ocell s'enlaira cap amunt en el cel, deixant la terra avorrida, materialista, enrere. És com si estiguessis deixant-ho tot enrere. Càrregues innecessàries, pressions socials, quedar bé, complir. I a través dels ulls aguts de l'ocell et pots veure a tu mateixa, estirada, totalment relaxada o asseguda.
I des de la distància, les coses semblen petites. I hi ha assumptes que semblen insignificants. L'ocell et dona una nova perspectiva de les coses. I mentre s'enlaira amunt i amunt, però encara d'alguna manera connectat, et permet de pensar en tu mateixa. En la teva gent propera. En la teva situació. En el que t'està passant. Des d'un punt de vista diferent. I potser et pots veure a tu mateixa com a part de quelcom més gran. I les accions dels altres com a part d'una cosa més gran. Però des del punt de vista de l'ocell, tot és prou petit, oi? I des de la distància, els patrons es fan clars. Els patrons es formen, es trenquen, convergeixen. I tu pots veure com canvien les coses. Tu pots fer que les coses canviïn. I pots veure que tot depèn de la manera en què tu mires. Una cosa es barreja amb una altra cosa, o no s'hi barreja. I realment posar distància entre tu i la situació et donarà una oportunitat de veure les coses des d'una perspectiva diferent. Pots pensar sobre possibilitats. I donar-te a tu mateixa tot l'espai que necessites
espai per moure't, espai per estirar-te, per créixer, per gaudir d'una sensació de lleugeresa i bonesa, com si haguessis deixat moltes coses enrere i senzillament gaudissis del moment, del confort, de la relaxació, tan llargament com tu vulguis. Això mateix. Això mateix. I mentre continues gaudint d'aquest estat relaxat, tu pots escollir, el millor per tu. I tu esculls de recuperar aquest estat de relaxació qualsevol moment en què vulguis. En el futur, potser en un dia atrafegat, pots trobar un moment o dos i pots escollir ara una imatge d'aquesta sessió o un so o una sensació particular que t'agradi. Cada vegada que juntis els palmells de les dues mans, sense que importi la direcció on t'apunten, i recuperis aquesta imatge, podràs disparar en tu aquest estat de relaxació. Podràs recuperar aquesta sensació meravellosa cada vegada. El teu cos es relaxarà. La teva ment frenarà i es relaxarà tan llarg com tu vulguis. Un moment o una hora. Tu pots escollir d'entrar en relaxació de la ment i el cos. Allò que tu necessitis. Això mateix. I en un moment, però no ara, comptaré de l'1 al 3. I quan arribi 3, estaràs en una situació, un context que et podria posar més nerviosa, més alterada. I quan entris en aquest moment, en aquesta escena, vull que juntis els palmells reals o imaginaris i que aboquis aquesta imatge i comprovis com aquesta àncora que avui has programat funciona, de quina manera canvia la teva reacció davant de la situació o potser davant de les persones. I així que
anem cap a l'escena i 1, 2, potser d'aquí dies, mesos, anys, 3. Allà estàs, al principi d'aquesta escena, i vull que la passis a la teva manera, al teu ritme. Tenim temps. I quan estiguis en aquest punt d'atenció, ajuntis els palmells i evoquis la imatge. Gaudim d'aquesta àncora de relaxació i de calma. Quina diferència em marca. Tot el de fora pot ser més o menys igual. La diferència està en tu. I també en la teva capacitat de veure-ho tot des de lluny i en perspectiva. Quan hagis arribat al final d'aquesta escena, d'aquesta experiència, vull que m'ho indiquis amb un moviment del teu cap. Això mateix. Això mateix. Això mateix. Molt bé. Doncs ara comptaré del 3 a l'1 i si ha anat bé tornaràs a estar al principi d'aquesta escena o fins i tot potser la teva ment inconscient et portarà a un altre moment de possibles tensions, nervis, etc. I 3, 2, 1. Allà estàs, una altra vegada al mateix lloc o en un altre i com abans, el teu ritme, un moment en què apareix algun succés o apareix algú, acciones el teu mecanisme per canviar el teu estat interior i la teva manera de veure, d'enfrontar-te al moment. I quan arribis al final... vas fent, sí, al teu ritme, tranquil·lament. I quan arribis al final de l'escena, això ho fas saber amb un moviment del cap. Molt bé, perfecte. Doncs ara vull que gaudeixis altra vegada, tornant a aquest estat de pau, de relaxació bàsics. Vull que t'hi tornis a immergir. Els peixos fent formes i nedant en una mateixa direcció. La pau, la comoditat. Vull que flueixis d'aquest estat. Mentre jo romandré uns minuts en silenci. I has de saber que en estat de trànsit el temps és molt relatiu. I un minut pot semblar una setmana o una hora poden semblar 2 segons. Això només ho sap la teva ment inconscient.
Molt bé. I ara faré una compta regressiva del 5 a l'1. I amb cada número que vagi baixant, totes les sensacions que has pogut experimentar, descobrir, recuperar, es gravaran més profundament en el teu múscul, en el teu interior, s'integraran més efectivament per tal que la teva ment inconscient els pugui recuperar i exercir quan convingui. I 5, totes aquestes revelacions, tot ser imatges, pensaments, sensacions, sons, olors, que afavoreixen el teu equilibri i la teva calma, comencen a penetrar, adherir-se en la teva pell, en les capes superiors del cervell, i 4 baixen més profundament al nervi, al múscul, a dintre la substància grisa, 3 més profund, a l'arrel, 2 cada vegada més integrat, més amb tu, perquè estigui amb tu, perquè t'afavoreixi, i 1 ben bé al teu nucli interior, a la teva essència, aquest record d'aquestes experiències positives, d'aquesta relaxació, d'aquesta calma de la distància, els pensaments dansant junts i coordinats harmònics, estan amb tu i en el teu interior. Això mateix. Profundament. I això és així. I això és veritat.
I has de saber que la teva ment conscient pot oblidar o recordar tot el que has aconseguit aquí avui, però la teva ment inconscient sempre recorda, ja està prenent acció en forma positiva cap a aquestes suggestions i aquestes imatges visualitzades. El benefici i l'èxit poden arribar en qualsevol moment. Pot tornar amb tu ara cap a la vigília o experimentar-ho d'aquí a un temps. I en breu, quan retornis a la vigília, et sentiràs meravellosament. Però abans de tornar cap a la vigília, dona't compte de que la teva ment estarà totalment despejada, estaràs completament desperta, refrescada i feliç. Això mateix. I ara comptaré de l'1 al 10 i en arribar a 10 obriràs els teus ulls, estaràs alerta, energitzada i sentint-te bé, sentint-te millor que abans. I ara comptaré i 1, 2, emergeixes lentament, 3, al teu ritme, 4, cada cop més en estat de vigília, més desperta, 5, 6, pot sentir com la circulació retorna al seu equilibri, 7, la respiració es va fent més normal i tota relaxació necessària va abandonant el teu cos, això mateix, 8, despertes tot el teu potencial en perfecte equilibri i normalització a través de tot el teu ser, 9 i 10, i el teu ritme obres els ulls completament desperta i sentint-te de meravella. Molt bé, i així hem arribat al final de la sessió. Pots marcar m'agrada i també subscriure't al canal perquè d'aquesta manera aniràs rebent informació sobre les meves activitats i també accediràs a altres sessions que aniré penjant de mica en mica, si més no, en àudio. Em faràs un gran favor si deixes un comentari aquí sota sobre més o menys com t'ha anat, quines sensacions has tingut, què t'ha semblat més interessant i si tens qualsevol mena de dubte, si vols saber com funcionen les meves consultes particulars, siguin presencials, siguin online, si vols organitzar alguna activitat o tens qualsevol mena de dubte, em pots escriure a info@hipnosiencatala.com i et respondré amb molt de gust. Res més. Fins la propera.